la meitat dels veïns i veïnes de Santa Fe donem prioritat a cobrir la pista esportiva per tal de programar jocs i activitats durant tot l'any. La segona prioritat dins d'aquesta regidoria és la creació d'un gimnàs municipal en el marc del centre cívic. Fer-ho realitat ens ajudarà a petits i grans a millorar la nostra salut. També volem organitzar, de forma periòdica, sortides i activitats relacionades amb l'esport. Aquesta som la gent d'Alternativa. Veïns i veïnes com tu, que volem unitat, treball i participació. Recordeu, l'Alternativa som tots. El proper 27 de maig, vota Alternativa Independent per Santa Fe.